Bé, bones a tots, soc l'Albert, aquest és el meu canal i el vostre espai on consultar i fer demandes també a la vegada d'aspectes socials i polítics que us agradaria comentar i tindré un debat interessant, intel·lectual, sempre des del respecte, ja ho sabeu, I bé, en primer lloc, m'agradaria, ja ho sabeu tots els que em veu proposar lo de les xarxes socials d'explicar les diferències salarials entre el futbol masculí i el femení. Jo no explicaré les diferències salarials, sinó m'agradaria incidir en un tema bastant específic que és el que es pot considerar masclisme dins del futbol i què és el que no es pot considerar masclisme des del meu punt de vista i respectant les opinions de tots vosaltres. Bé, en primer lloc, m'agradaria dir que no és masclista, no? Per exemple, vaig veure l'altre dia una notícia al 324 de que Messi cobrava 164 vegades més que Alex Morgan, crec, si m'equivoco m'ho deixeu als comentaris, que la jugadora més ben pagada del món del 2019. I bé, la gent, algun comentari suspicaç he vist que deia que això és masclisme, A veure, no ho crec, això no és masclisme. Això és que Messi cobra 71 milions d'euros. Per què? Perquè primer el genera i l'equip de futbol que se'n beneficia doncs es veu capacitat de pagar-li. És mercat, se'n diu, és mercat. No, Messi no està cobrant 71 milions d'euros i 164 vegades més que Morgan, si m'equivoco, em corregiu, pel simple fet que és un home. No, perquè els dos no produeixen de la mateixa forma, no arriben a... no tenen el mateix valor dins d'un mercat diferenciat. Aquestes mateixes distàncies salarials també les pots observar amb el futbol sala masculí, no? Vull dir, el futbol masculí i el futbol sala masculí també tenen les diferències salarials, no? Es tracta d'una competència de seccions. Això no és masclisme. Això jo crec que tots aquí hem d'estar d'acord de que no crec que sigui masclisme. Què és el que ha aconseguit el futbol femení del Barça? Ha aconseguit algo inèdit. Ara tindrem referents que seran femenins, Alexia, Bonmatí també, Mertens. Tindrem una sèrie de jugadores de futbol que seran referents per la següent generació, pels nostres fills i fins i tot pels nostres nets, per què no? Ja no solament tindrem el Messi, ja no solament tindrem el Ronaldinho, no? Tindrem d'altres referents, Puyol, per exemple, no? Ara tindrem d'altres referents, ara tindrem a Vicky, per exemple. Això és el punt positiu, no? d'aquesta Champions femenina, que per cert el Barça és l'únic equip que l'ha guanyat i Joan Laporta com a director, com a president, tant en femení com en masculí. Si m'equivoco em corregiu als comentaris. Què vull dir amb això? Que malgrat tots aquests avanços continuen havent casos de masclisme que ja se sobreentenen, no? El que sí que jo considero que és masclista és que no hi hagin directores esportives, que no hi hagin entrenadores de futbol al món d'èlit. Al món d'èlit, no em serveix al futbol base ni... No. Al món d'èlit. Al món d'èlit, doncs, hem vist àrbitres, hem vist persones de l'estaf, massatgistes, que sí que són dones, no? Però no... Al món d'èlit no és comú trobar... És que m'atreveixo a dir que si busco dades són aplastants en què no s'aprecien dones que siguin presidentes d'un club de futbol, que potser n'hi ha, però no és lo normal. I això hauria d'estar més normalitzat. Això sí que em sembla un fet que podríem millorar en el futur. Per què? Perquè un president i una presidenta tenen les mateixes capacitats de ser productius i competents a la vegada. En canvi, una jugadora de futbol i un jugador de futbol no poden ser perquè el futbol masculí doncs atreu més calés, té més màrqueting, està més comercialitzat, diguéssim. I
I és per aquest mateix motiu que cobren més els jugadors de futbol que les jugadores de futbol. No és per un motiu de sexe, no és una segregació sexual, sinó que és una qüestió de mercat. I què és el que produeixen cada persona. I bé, bueno, ja heu vist, no?, que el meu superambient per fer aquest vídeo, curtet però explicatiu, tenia ganes de fer aquest vídeo i de comentar-ho amb tots vosaltres. Realment no tinc ni guió, no m'he fet ni guió de vídeo, no m'he vist amb la necessitat de fer-ho, perquè només volia dir-vos aquestes dues comparatives, a diferència d'altres vídeos que sí que he tingut un pla de desenvolupament del vídeo, no? Com per exemple el que explicava el cas de Bola de Drac i feminisme i masclisme. Doncs en aquest cas sí que el tenia més ben preparat, no? Però en aquest cas només he tret la idea de l'article i ja està. La conclusió és aquesta, que jo arribo a la conclusió de que és normal que passin aquestes coses perquè, òbviament, el futbol masculí produeix molts més diners, molts més drets televisius i té un impacte social molt més transversal i molt més ampli que el futbol femení, perquè s'ha de dir que la majoria d'homes que mirem el futbol masculí també mirem el femení, és el meu cas. No habitualment, perquè jo miro els grans partits del futbol femení, és dir, si la final de la Champions la vaig veure, les semifinals també. No és un futbol que m'atreu més el futbol masculí, perquè òbviament té més qualitat, però no deixo de veure els grans partits del futbol femení i alguns d'ells són per obert, no? I això m'ajuda a que jo pugui veure'ls i estic molt content de poder-ho fer, no? Jo gaudeixo dels dos futbols, així que no sé què en penseu vosaltres. Si penseu que sí que és masclista que Messi cobri 164 vegades més que Morgan, doncs endavant, comenteu-m'ho des del respecte i sempre des d'una visió bastant moderada, no? No val aquí insultar els comentaris ni no, és que tu ets un feminazi, Albert, no, és que tu ets un masclista. No, jo prefereixo que tindré un debat sa i segurament us respondré als comentaris. No sóc un gran youtuber ni un gran influencer, així que segurament tindreu resposta i ràpida. Això és el que us volia dir, no? Un cop dit això, em despedeixo de tots vosaltres amb aquest magnífic ambient, la moto de fons, m'encanta. Només em fa falta una copeta, però bueno, perfecte. En temps d'estudis és el que es necessita, una mica d'aire, una mica de caloret, però bé, em despedeixo de tots vosaltres, fins una altra.